Hola, jo sóc l'Anna. Hem vingut 5 unitats familiars. És per fer unes vacances de tipus familiar, a la natura, gaudint dels dies de descans conjuntament. I doncs hem fet jocs de nit, de coneixença, i després també hem fet una gincama relacionada amb la natura i tot d'aspectes naturals. I, bueno, hem gaudit de la piscina. Ens estem organitzant a nivell d'àpats, ens estem organitzant a nivell d'habitacions i de moment tot fantàstic. El segon dia ja estem fent moltes activitats i estem passant molt bé. La meva mascota, que es diu Bella, té 1 any i 2 mesos i l'hem portat aquí. Aquest any amb el Covid no hem pogut fer molta activitat en família i aquí ja estem passant molt bé i compartim la natura amb tota la família.